Sobre la situació actual del sector empresarial i l'ocupació en volem parlar avui a l'espera de l'entrevista amb la directora general de l'Associació Empresarial de l'Hospitalet i el Baix Llobregat, Rosa Fiol. Bona tarda i gràcies per atendre'ns. Hola, bona tarda. Comencem parlant pel que fa a l'ocupació. El passat mes de gener va finalitzar l'Hospitalet amb un augment de gairebé 300 persones més a les llistes de l'atur. Així que a hores d'ara hi ha unes 13.000 persones sense feina a la ciutat. Com es valoren aquestes dades? Bé, per nosaltres sempre el que hi hagi una sola persona a l'atur ja és greu, doncs imagina't 13.000, no? Pensem que la feina és una manera, la millor política social és que tothom tingui feina, no? Quan no hi ha feina hi ha molts problemes. I tot i que sembla que a vegades es vulgui d'alguna manera apaivagar això amb ajuts que estan molt bé, però sempre té que ser el tema dels ajuts un tema temporal i el definitiu sempre té que ser que tothom pugui tindre una feina que li doni la dignitat de mantindre's, no? I de cobrir les seves necessitats més bàsiques. També volia preguntar en aquest cas sobre els fons europeus, els coneguts com a Next Generation, que són unes ajudes que han de permetre la recuperació econòmica. Pel que fa a les petites i mitjanes empreses, s'ho miren amb recel perquè creuen que el pastís gros se l'enduran les grans empreses, en aquest sentit, aquestes ajudes? Bé, està previst que aquests ajuts també participin les pimes. El que passa que aquests ajuts, que tots han de fer moltes il·lusions i que d'alguna manera hem vist amb una espècie de compensació a l'àmbit empresarial, estic parlant, no? A tota la quantitat de dificultats que ens ha comportat la pandèmia des de bon inici, no? Que al principi era un tema de salut, que després es va convertir en un tema econòmic, que després es va convertir en un tema social i que ara ens trobem que hi ha un increment desbocat de l'energia, un increment desbocat de les primeres matèries, una falta de subministraments de determinats elements electrònics, un cost elevadíssim de tot el que són fletes de transport i de més. Llavors, esclar, tot això en l'àmbit empresarial estan sent moments molt complicats, no? I que per sobre de tot el que s'està intentant a nivell institucional i sobretot des de l'àmbit d'una entitat com nosaltres, com l'EBAI, és que les empreses tinguin futur, siguin sostenibles amb el temps, no? I especialment siguin sostenibles els llocs de treball que donen, no? Perquè si no, malament rai. En temes d'ocupació, des de que hi ha la pandèmia, des de fa 2 anys, estem veient que l'ocupació està creixent, però està creixent en l'àmbit públic. I quan creix en l'àmbit públic vol dir que, d'alguna manera, és més despesa, no? Que tenim que pagar entre tots. Llavors, és també molt preocupant. On realment té que créixer l'ocupació és en l'àmbit privat, perquè llavors es crea riquesa en vez de crear despesa. Una de les qüestions que s'ha apropat recentment al Congrés dels Diputats ha estat, després d'aquest tràmit parlamentari, la nova reforma laboral. Com es valora des d'EBAI aquesta reforma d'aquesta llei? A veure, nosaltres ho podem valorar d'una altra manera més que en sentit positiu. El primer perquè va ser una negociació molt llarga, una negociació molt complicada, una negociació amb moltes pressions i que finalment es va poder arribar a un acord, no? I llavors, quan els agents socials és el mateix que amb un conveni col·lectiu finalment arriben a un acord, aquest acord no contenta mai a cap part. Per què? Perquè és el punt mig entre el que un vol i el que vol l'altra banda, no? I llavors aquest és el bon acord, quan ningú està content. Segurament la part sindical ha volgut una altra reforma i, evidentment, la part empresarial també en volia una altra, no? Al final, tenim el que tenim i l'important és que d'alguna manera s'ha arribat a un acord. Això dona una confiança perquè a l'arribar a un acord amb un tema tan clau com és el tema laboral, el que fa és donar confiança als mercats, donar confiança a les empreses, no? De dir, aquesta gent són capaços, dintre les seves discrepàncies, d'entendre's i arribar a un acord. Per mi això és el que poso més en valor. I igual que habitualment fem quan negociem convenis col·lectius, no?
que també afavoreixen molt a les empreses. Crec que si ens posem a valorar a nivell tècnic, doncs esclar, la part patronal no està prou contenta perquè pensa que hagués tingut que ser un altre tipus de reforma, no? I segurament, ja et dic, els sindicats pensaran el mateix, però jo al final crec que ha sigut positiu, que evidentment tenim molts problemes en l'àmbit laboral. Som un país on tenim uns costos elevadíssims de seguretat social, dels països més elevats d'Europa. Cada mes durant aquesta pandèmia se'ns han anat incrementant. Jo diria que els últims 3 anys no han parat d'incrementar els costos de la seguretat social. I llavors això afegit amb tots els altres increments de costos que hem tingut, doncs, home, Déu-n'hi-do. Ara començarem les negociacions col·lectives de convenis i serà un any molt complicat i molt complex, perquè, evidentment, hi ha una inflació absolutament disparatada, que és real, però que esperem que no sigui, que no duri gaire, no? Que a poc es vagi regulant a la baixa i que anem agafant certa normalitat amb els costos dels elements principals per les empreses. Doncs estarem pendents de tot plegat. Rosa Fiol, directora general de l'EBAI, com sempre, moltíssimes gràcies per atendre'ns i ens seguirem parlant en altres ocasions. Que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres i que vagi també bé. Igualment, que vagi bé. Bona tarda. Adéu.